Bueno, acabem avui el xerrem. El nostre invitat de luxe... bueno, Enric Rey, com vos diem, és l'home orquestra d'Eixa Ràdio de la Vall de Segó, que també utilitza el nom de la Finestra de Rey, jugant en el xoc de paraules de que ell és Enric Rey. I, per tant, dona vida i obrir la finestra no només a la Vall de Segó, sinó molt més coses. Enric, benvingut. Gràcies. Bueno, contamos, perquè ja ens havíem conegut en uns tallers que fem de ràdio associativa des de Sicom per associacions, i la veritat és que tu eres incombustible, permanent, i treballador i demés. Ja havíem estat així, en aquell taller, en Ràdio Clara, ja fa uns anys d'això, i contamos, com se t'ocorris i com t'has embolicat a fer ràdio, perquè a més la teua ràdio té quasi més mitjans que així, eh? Bueno, no detalls, el que passa que aparenta, no? Aparenta. No, bueno, jo crec que un dels responsables de que jo estigui així eres tu, no? Perquè jo, pues bueno, també sofrís, no? Lo del invitat anterior que has tingut. I vaig tindre una dolència important en l'any 2008, i la meva professió habitual, pues, se va trencar, no? La meva va trencar. Però me vaig recuperar d'aquest problema de salut, i com me trobava prou bé, vaig crear una associació de veïns, perquè jo no puc estar parat. En Faura, no? En Faura. Aleshores, aquesta associació de veïns havia sigut una pinqueta controversia en el poble, perquè un poble menut en una associació de veïns, això és complicat, no? I, bueno, i al temps vaig rebre un correu que me vas enviar tu, suponc, o algun així com, que si algú volia fer un taller de com crear una ràdio en podcast, no? I, bueno, jo vaig preguntar, no tinc ni puta idea. Aleshores, jo puc anar i, home, això es tracta, no? I vaig estar ahí uns dies amb vosaltres en la universitat i... ja no puc parar. Ja no puc parar. Això és un verí, eh? Això és un verí. Això és un polvorí, això és un polvorí. Què tipus de ràdio? Conta a la gent que m'està escoltant. Què tipus de ràdio feu en els mitjans que tens? Perquè, a més, emets per internet, no? Sí, sí, és exclusivament online, no per ones, no? Perquè ja sabeu lo complicat que és això, no? I me vaig tirar al davant a fer podcast, un micro, una gravadora i tal, i vaig arrencar ahir. I, bueno, primer vaig començar en entrevistes, però després ja a poc havia anat fent tertúlies. I l'àmbit audiovisual també. I al final, pues, faig audiovisuals i per que siga el clàssic músic este americà que porta un bombo, uns platillos, una flauta i tot això. Eso Manolo sap algo d'això també. Sí, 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 sí. I, bueno, acaba el dia, acaba de fer pols i dic, demà no vull fer res, però no. Al dia següent al tall estic, no? Molt bé. Bueno, pues jo crec que ara escoltant-te gent, inclús Javier, que continua escoltant-te, crec que ja ha vist que dius, ja, ara xerrem, perquè bueno, igual te fitxa també per fer algun programa de Codi FIBA. Sí, sí, jo com acaba de dir, quan ve l'acabament del dia, dic, demà ja no faig res més. Ja se m'està avançant. Però el dia següent, jo dic, això s'ha de fer precís, no? I ara avui he conegut algunes persones així en la Ràdio Clara que estic, ja que dir-ho, perquè la primera vegada que vaig parlar en un micro va ser així en Ràdio Clara. Avui, no sé si farà al voltant de 6 anys, que va ser això, he conegut alguna persona que altra, i bueno, així està encara l'última, que no m'ha pogut resistir a dir-li que s'espera una miqueta, que algo tindrem que xerrar. Algo tindrem que xerrar. Molt bé. Tu eres un exemple de vida independent, però més enllà, vull dir, que davant d'una situació complicada, una mobilitat reduïda, pues bueno, avui t'has vingut així i a més, puc anar? Diu, Enric, puc anar? Com que pots anar? Clar que sí, a més hem de parlar d'això. Pues és una pregunta semblant a la que te vas fer en aquell moment, no? Puc anar a fer justos tallers de ràdio, no? I això està. Bueno, xerràvem abans també, Enric, i a Manolo Saudia i també ahir a Juanjo de Ràdio i Televisió del Poble,
que clar, el model de comunicació comunitària, sense afany lucratiu, que no és comercial, que és un treball de donar veu a la ciutadania, és algo que en Espanya no està desenvolupat i que així també la comunitat caldria intentar, no? És molt complicat perquè dius, ja fas prou i el dia següent no sé què vaig a fer, però coordinar-se també requereix temps. Però ahir faria falta, perquè bueno, n'hi ha pobles que tenen una ràdio que està la gent jove fent ràdio, n'hi ha escoles que nosaltres vam posar des d'Asicón, con Escola Valenciana, el programa del Ràdio Escola, no? I bueno, pues és una forma d'empoderar i d'aprendre a parlar, no? I el que tu fas, vull dir, crec que, a veure, també podíem parlar així i a Manol Lidia i demés, dir com podíem, aquest espai que n'hi ha de ràdios comunitaris o ràdios lliures, etc., perquè les universitats també tenen moltes el seu mitjà de comunicació, però li preguntes a una alumna com de quart de periodisme i diu la ràdio l'hem vist en fotos. perquè quasi van unes hores molt concretes, no? I bueno, pues, així és un exemple també Juncal de persona que diu jo vull fer les pràctiques ahir i a més toca tots els pals, és a dir, igual fa una crònica, que fa una foto, que fa algo, no? Bueno, jo el que estàs comentant jo crec que seria fonamental, no? De que entrarem a estar ahí tot el més a prop possible, no? per a donar més visibilitat de lo que fem. Jo de Juncal la conegui avui també i estava pensant en ella perquè i he dit, pues, li podria dir una llibertat completa perquè creara el seu programa, no? en la meva finestra. Me'l pensaré. Vull dir que crec que seria molt interessant, José, de que estiguem així, perquè faig una de les coses que faig, que pot ser una tonteria, però sembla que el veí està super agraït i és el dir quin veí ha faltat. Clar. Aleshores, jo publique ahir, sense anar més lluny, va ser l'últim, desgraciadament caig tots els dies, se'n va algú. Que fas una necrològica o això? Pues no, estic en contacte amb el que són les funeràries i quan la persona falta m'envien la seva informació i jo ho publico, no? I que ha fet esta manera de publicar ha fet que en este cas sis pobles que són cinc de les valls més Almenara, que també agafa algo d'Almenara, d'alguna manera s'ha escaunit a nivell informatiu perquè estan pendents en este cas de mi. Ahir, sense anar més junt, vaig rebre un WhatsApp en àudio de que una veïna s'havia enganyat i me l'envia a mi i va dir Maria Luisa, el rei ha informat de que ha faltat a mare, o sigui que havia faltat la mare i no s'havia enterat la filla, pareixer que algun problema diplomàtic ni a la família, no? Però que vull dir que tan simple com aquest tipus d'informació... I si a més qui informa d'això és el rei... Home, o sigui que té que anar a missa, no? Si es diu el rei, té que anar a missa, no? Vull dir que la gent està necessitada, no? De molta informació que en un principi no li donem ninguna importància i que quan la dones te percates, no? Que és el que comentava ell, de que el que va en una cadira de rodes se percata molt més. A mi els meus amics me diuen per què te trobes tantes coses a terra, no? Perquè, jolín, perquè vas mirant un metro al davant per veure si atropesse, que n'hi ha algo que atropesse. Aleshores vas mirant a terra i me trobo algun duro, no? Que altre. Bueno, alguna recompensa tinc que tindre. Enric, estem avui passats de temps de tot, però no vull que tanquem el tema sense que digues com se pot sintonitzar, no? En este cas, en quina web, com se pot veure, perquè tu tens un canal de YouTube, tens també un espai web, conta-mos i així que puga la gent veure el gran treball que fas. Sí, bueno, jo vaig a començar en el projecte com Ràdio Vall de Segó, perquè els pobles de les valls més Almenara som la Vall de Segó. Però, clar, jo sempre m'emporto darrere el bolser ple de ferramentes i allà on vaig d'excursió l'aprofite. Aleshores, les excursions són més allà de les valls, no?
I... Quan dius ferramenta és que dius dos al micro, la gravadora i tot, no? Exacte. I el vídeo també. I clar, no sé què me semblava fer publicacions de que no foren de les Valls o de la Vall de Segó. I me semblava una barrera psicològica. I ara, pues, aprofitant la conjuntura de que jo, el meu projecte de la web és finestres, i el que és la finestra, ella ho sabrà, de que moltes hores passem darrere d'una finestra pels problemes de salut, pues, entrant per la web, o bé Ràdio Vall de Segó, o bé la finestra mèdia, la finestra mèdia. Sense punt ni res. No, la finestra mèdia... .es, o sigui, una web, la web, poden entrar a lo que és el projecte de ràdio, no? Que tinc i molt bé. I ahí estic. Molt bé, pues moltíssim. José Ignacio, apropa-li el micro, que crec que... Sí. És que no dona pa més. Jo m'arribo jo. Espera, no, puc jo. Tranquil, mira, vos, tinc motor. No, que té raó lo que diu Rey i lo de la finestra i tal, que per desgràcia sí que hi ha molta gent que passa el dia a la finestra. Hi ha un llibre d'un xic que era, crec que era de Nules, que era Des de mi ventana, que era de que era ventana. A mi no passa molt això perquè ma mare sempre diu que si cau el techo no me pillaran casa. Quan era solter jo eixia més, inclús quan estudiava eixia més que el camió a la basura, tot és de nits. Però sí que és de veres que sí que hi ha molta gent que, i sobretot també si juntem la discapacitat de la gent major, per la soledat de la gent major no desitjada i aquestes coses que són molt, molt dures. Clar, però això que estàs comentant, per exemple, tinc un canal de difusió per WhatsApp i els veïns majors de major pues, se registren i rebre allí les meves publicacions, pues, ho agraeixen perquè no són usuaris d'ordinador i el WhatsApp, pues, sí, perquè la filla li demana que el fill porta a la guarderia. Aleshores, pues, si aplega una notícia de les meues, pues, resulta més fàcil que puga veure. No? I això. Bé, jo encantat de que, no sé... A veure què fem, hem de inventar-nos alguna cosa. Sí, l'ordinador, no, el carro no pot parar, i té que estar... Els aixemachors de les pobles diuen que si el carro fa soroll és que està en marxa, no? Molt bé. Bé, apleguem així al final, mos acomiadem fins al dia 25...